La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. Per escoltar una bona selecció de sardanes, per saber l'agenda de les ballades, per començar el diumenge amb un toc de la nostra terra. Un programa de sardanes que us manté al dia. És la mòbil magnífica anella que en pausa i en mida va lenta oscil·lant. Esclat de Cobla, els diumenges a les 10 del matí a Ràdio Ciutat. Salutacions cordials i benvinguts a aquesta hora sardanista. Amb aquesta sintonia comença Esclat de Cobla. És el programa de sardanes de Ràdio Ciutat de Badalona, Ràdio B. Abans de començar amb el programa que hem preparat per avui, us presentem els que cada setmana treballem per fer-lo possible. A la part tècnica, controlant les vies del so, hi tenim en Jordi Abril. Col·labora en la locució la Sílvia Villarroel. A l'edició i presentació, Arseni Santos i Callís. Per la informació de les activitats sardanistes, contem amb les col·laboracions de Badalona Sardanista i amb la Federació Sardanista de Catalunya. En el programa d'avui agraïm la col·laboració de l'Ester Marquès. Iniciem el programa número 236, corresponent avui diumenges 26 de juny, últim programa d'aquesta temporada 2015-2016. I ho farem escoltant una primera sardana del compositor de Banyoles, Rossend Palmada i Teixidor, i que porta per nom Carme Riallera, interpretada per la Cobla Principal de la Bisbal, estrenada a l'Ermita de Bellvitge d'Hospitalet de Llobregat el 11 d'abril de 1966 i dedicada per l'autor a la seva neta Carme Palmada i Roure. Nosaltres la dediquem a tots els oients i seguidors del programa que el proper dimecres 29, festa de Sant Pere i Sant Pau, celebren el seu sant. Moltes felicitats!
Dedicada per la nostra part als oients que el proper dimecres celebraran el seu sant, hem pogut escoltar la sardana d'en Rossend Palmada i Teixidor i que porta per nom Carme Riallera, interpretada per la principal de la Bisbal. Agenda sardanista. Comencem, tal com ho fem sempre, amb les ballades més properes des d'avui fins al dissabte vinent. Avui, a 11:45, a Barcelona, al Pla de la Catedral, amb la Cobla Marinada. A les 12, a Barcelona, al Mercat de Santa Caterina, avinguda de Francesc Cambó, Cobla Maricel. A les 6 de la tarda, a Barcelona, al Pla de la Catedral, també amb la Cobla Marinada. I a 2:15, a Pineda de Mar, a la plaça de les Mèlies, amb la ciutat de Cornellà. Més ballades per aquesta setmana. Demà dilluns 27 a les 10 de la nit, al Masnou, a la plaça d'Eucata, amb la Punt Cat Cobla. Dimecres 29 a 2:15 de la tarda, a Barcelona, a la plaça de Santa Madrona, Sants Montjuïc, Cobla, Baix Llobregat. Divendres 1 de juliol, també a 2:15 de la tarda, a Barcelona, al carrer de Joan Güell, davant de la plaça de Sants, a càrrec de la Cobla Rambles. Dissabte, dia 2, a les 6 de la tarda, a Barcelona, al Pla de la Catedral, amb la principal de Llobregat. També a les 6, a l'Hospitalet de Llobregat, a la plaça d'Eivissa, Festa Major del barri de la Florida, 27a trobada de colles i 9è memorial Josep Pujol i Alsina, amb la Nova Vallès. A 7:15, a Mataró, a la plaça de Santa Anna, amb la Cobla i l'Uro. Prèviament a les 6, festa d'estiu amb balls de gitanes, danses tradicionals i habaneres. I a les 8 de la tarda del mateix dissabte, a Barcelona, a la plaça de Sarrià, a càrrec de la Cobla Baix Llobregat. Amb una sardana del compositor de Granollers Ramon Vilà i Ferrer, interpretada per la Cobla Principal de la Bisbal, podrem escoltar la sardana estrenada a Sabadell el 19 de març de 1972 i que porta per nom Visca Sabadell Sardanista.
D'en Ramon Vilà i Ferrer, la cobla, la principal de la Bisbal, ens ha interpretat la sardana titulada Visca Sabadell sardanista. A plecs en tenim programats 3 per avui i 2 per al proper dissabte. Avui, a 2:15 i a 2:45 de la tarda, a Llançà, a la Pineda de la Capella del Port, 44è plec de la sardana. Actuaran les cobles Ciutat de Girona, Bisbal Jove i Baix Empordà. En cas de mal temps, el poliesportiu. A les 11 i a les 3, a Perpinyà, a la plaça d'Aragó, a plec d'estiu, a càrrec de les cobles Mil·lenari, la Flama de Farners. I a les 11 i a 2:45 de la tarda, a Sabadell, a la Font de Can Rull, 54è plec de la sardana, cobles Juvenil de Sabadell, Sant Jordi Ciutat de Barcelona i Mediterrània. En cas de mal temps, el pavelló del carrer Bocàcia 68. Més aplecs per al dissabte dia 2, a les 9 del vespre, a Artés, al Parc Municipal, 44è plec de la sardana. A càrrec de les cobles Sant Jordi Ciutat de Barcelona, Ciutat de Girona i Marinada. En cas de mal temps, a la sala 2 de gener. Un altre també a les 9 del vespre, a Sant Andreu de Llavaneres, al Casal de Llavaneres, 40è a plec de la sardana, amb les cobles Juvenil de Sabadell, la principal de Llobregat i Palafolls. En cas de mal temps, a la sala polivalent del Casal. A continuació, i amb una presentació musical de l'antiga Cobla Marina, podrem escoltar la sardana del compositor de Caldes de Malavella, Francesc Mas i Ros, estrenada en el 5è aplec de la seva vila, celebrat el 9 de maig de 1954. Porta per nom Catalunya canta. El mestre la va dedicar a Joan Noguera i Soler. En antena, Catalunya canta.
Cobla Marina ens ha interpretat Catalunya canta, una composició d'en Francesc Mas i Ros. Tenim anunciat un concurs per al dissabte vinent, dia 2, a les 10 de la nit, a Rubí, a la Rambla del Ferrocarril, Campionat de Catalunya en categoria veterana repesca. Actuarà la Cobla Sabadell, en cas de mal temps, al pavelló dels Germans Maristes de Rubí. Del compositor de Sabadell, Josep Oferil i Costa, i amb una interpretació de la Cobla Els Bongrins, a continuació escoltarem La Rambla de Vilafranca, sardana estrenada l'any 1984 i dedicada per l'autor al 37è aniversari de l'agrupació sardanista de Vilafranca. En antena, doncs, La Rambla de Vilafranca.
D'en Josep Auferil i Costa, la Cobla Els Mongrins, ens acaba d'interpretar la sardana titulada La Rambla de Vilafranca. Informació dels concerts. Avui a la tarda, a Castellfollit de la Roca, concert La Veu de la Cobla 60 anys d'història, a càrrec de la Cobla Costa Brava. Dimecres 29, a 2:15 de la tarda, a Rubí, a l'església de Sant Pere, Festa Major de Sant Pere, amb la Cobla Ciutat de Girona. També el dimecres 29, a les 8, a Sant Cugat del Vallès, a la plaça de l'Om, actuarà la Cobla Sant Jordi, Ciutat de Barcelona, i la coral La Lira. El divendres dia 1, a les 9 del vespre, a les Masies de Roda, al monestir de Sant Pere de Caserres, vigília del 10è aplec comarcal d'Osona. Homenatges a Josep Verdaguer i a Salvador Saumoi, Cobla, la principal de la Bisbal. Si voleu ampliar la informació de les activitats sardanistes, podeu fer-ho via internet a través de les pàgines fet.sardanista.cat i agendasardanista.cat, on trobareu tota la informació desitjada. Continuant amb el programa que presentem avui, seguidament podrem escoltar una sardana del compositor lleidatà Enric Roca i Peralta, que porta per nom l'Encís de la Costa d'en Jan, estrenada en el transcurs de l'any 1978. Ens la interpreta en aquesta gravació la Cobla Bellpuig Cobla. Escoltem-la.
La Cobla Bellpuig Cobla ens ha presentat la composició de l'Enric Roca i Peralta, que porta per nom l'Encís de la Costa d'en Jan. Espai del compositor. Avui, Joan Pich, Santa Susana. Joan Pich i Santa Susana va néixer a Sant Andreu de Palomar el 23 d'octubre de 1911 i va morir a Badalona l'1 de juliol de 1999, a l'edat de 87 anys. Fou músic català, art en la qual destacà com a violoncel·lista, compositor, pedagog i director d'orquestra. També ocupà diversos càrrecs, entre els quals el de director del Conservatori Superior Municipal de Música de Barcelona i del Conservatori Professional de Música de Badalona. Joan Pich començà els estudis musicals oficials als 8 anys a l'Escola Municipal de Música i estudià violoncel, piano, harmonia, contrapunt, fuga, composició i instrumentació amb els mestres Alfonso, Quintes, Enric Morera i particularment amb Blanca Selva. Subvencionat per la Generalitat en temps de la Segona República, estudià direcció d'orquestra a Ginebra, a Suïssa. Ingressà als 15 anys com a violoncel·lista a l'Orquestra Pau Casals, participant en nombrosos concerts. Fou director de l'Associació Musical del Districte 9 de Barcelona, de l'Institut Orquestral de l'Associació Obrera de Concerts, dels Instituts Musicals Blanca Selva i de l'Orquestra Simfònica de Ràdio Associació de Catalunya. També l'any 1933, per jubilació del mestre Josep Maria Comella, és nomenat director de l'Orfeó Eco de Catalunya. Al 1934 aconseguí per concurs oposició la plaça de professor d'Educació Musical a l'Ajuntament de Barcelona i al 1950 també per concurs oposició la càtedra d'Harmonia i Contrapunt al Conservatori Superior Municipal de Música de Barcelona. L'any 1941 es casa amb la poetessa i locutora badalonina Maria Escrihuela. L'any 1956 li va ser concedit el Premi Nacional Román García Sanz de Direcció de Bandes de Música Civils. Posteriorment, fou director del Conservatori Superior Municipal de Música de Barcelona i del Conservatori Professional de Música de Badalona, del qual en fou fundador i professor de violoncel, harmonia, contrapunt, fuga i composició. També va ser director de les orquestres Simfònica i Filharmònica de Barcelona, Filharmònica de les Palmes de Gran Canària, Simfònica de Ràdio Nacional d'Espanya, de la Banda Municipal de Barcelona i de l'Orquestra de Cambra Joan Macià de Barcelona. Joan Pich és autor de 17 sardanes i d'una exhaustiva enciclopèdia de la música, així com de diverses composicions musicals. L'Ajuntament de Badalona va dedicar-li un carrer a la ciutat. D'aquest compositor, a continuació, i per la Cobla Marinada, podrem escoltar Sant Jeroni de la Murtra. Fou estrenada a l'abril de 1975 i l'autor la va dedicar a Badalona sardanista. El motiu principal és la circumstància de trobar-se aquest monestir dins del terme municipal de Badalona. És una joia musical dintre del seu gènere i fa ben bé honor al seu autor, el mestre Pich Santa Susana, un dels grans músics del nostre temps. Sant Jeroni de la Murtra.
D'en Joan Pic Santa Susana, la cobla badalonina marinada, ens ha interpretat Sant Jeroni de la Murtra. Esteu a la sintonia de Ràdio Ciutat de Badalona, escoltant l'espai sardanista Esclat de Copla, que s'emet els diumenges de 10 a 11 del matí. Balla, balla, poble meu, és la sardana del compositor de l'Hospitalet de Llobregat, Jaume Ventura i Tort, que a continuació ens interpretarà la cobla principal de Llobregat. Va ser estrenada l'any 1983. Escolteu-la.
Per la Cobla, la principal de Llobregat, hem pogut escoltar Balla, balla, poble meu, una composició d'en Jaume Ventura i Tort. Novetats discogràfiques. La Cobla Ciutat de Girona ens ha fet arribar dues novetats discogràfiques editades aquest mateix any 2016. Una d'elles és un disc amb una bona selecció de 12 sardanes de diferents autors, dedicades al municipi empordanès de Flaçà, i un segon correspon a la col·lecció Fonoteca de Cobla, Compositors gironins, volum 3, dedicat al músic i compositor empordanès figuerenc Ramon Basili Brujó, que va viure entre els anys 1873 i 1938. En aquest segon volum es troben 8 sardanes per cobla, 2 sardanes cantades pel Cor d'Homes d'Igualada i 5 ballables per orquestra. Per enregistrar els 5 ballables es va crear una formació d'orquestra amb 2 violins, 2 clarinets, flauta flautí, 2 trompetes, 2 trombons, un fiscorn i un contrabaix, amb músics de la mateixa cobla i altres afegits per poder completar la formació. Els interessats a comprar-los ho poden fer en les diferents actuacions de la cobla en les ballades, aplecs i concerts en què hi participen. El 1 de desembre de 1996 es va estrenar d'un altre compositor de Granollers, Francesc Camps i Comelles, la sardana titulada amb el nom de Fajol Florit. Escoltem-la amb una presentació de la cobla Els Mongrins.
Per la Cobla dels Montgrins hem pogut escoltar Fajol Florit, una composició d'en Francesc Camps i Comelles. L'agrupació Amics de la Sardana de Tiana ens ha passat la següent informació. El dimecres dia 6 de juliol començarà el Festival d'Estiu de Cobles i Compositors. Sardanes de 7 tirades per escoltar i ballar al ritme de cada compositor. Els dimecres del 6 al 27 de juliol, a 2:15 del vespre, al Parc de l'Antic Camp de Futbol, amb la següent programació. Dimecres dia 6, Cobla Marinada, compositor Jaume Roca i del Pec. El 13, Cobla Reus Jove, compositor Alfred Abat i Gascon. El 20, Cobla Jovenívola de Sabadell, compositor Xavier Forcada i Carreras. I el 27, Cobla la Principal de la Bisbal, compositor Jaume Cristau i Brunet. A cada ballada, concurs de sardana revessa i concurs pels millors coneixedors dels nostres compositors. Organitza l'agrupació Amics de la Sardana de Tiana. Una frase per reflexionar. En la vida, per més consells que et donin, hi ha lliçons que només aprendràs a força de caigudes i de cops. A continuació, i amb una interpretació de la cobla La Principal de Llobregat i del compositor barceloní Jordi León i Royo, podrem escoltar la sardana titulada Cançó de Comiat, un nom molt apropiat per al dia d'avui, ja que amb aquesta sardana clourem la temporada 2015-2016 d'aquest programa Esclat de Cobla de Ràdio Ciutat de Badalona, Ràdio B. Aquesta sardana, composta el maig del 1972, la va estrenar la Cobla Verneda a la Rambla de Gavà el 2 de juliol del mateix any 72. Es pot qualificar com una sardana alegre i diàfana, escrita tal com raja, amb la qual cosa podem desmitificar que la idea dels comiats sempre són tristos. I diu el compositor: reconec que no respon a uns patrons convencionals actuals i per aquest motiu no n'he fet gaire difusió. En conseqüència, s'ha interpretat en comptadíssimes ocasions. Escoltem, doncs, Cançó de Comiat.
Acabem d'escoltar Cançó de comiat, una composició d'en Jordi León i Royo, interpretada per la Cobla La Principal de Llobregat. Amb aquesta sintonia posem punt i final a aquesta temporada i ens acomiadem fins a mitjans de setembre, que si no hi ha cap contrarietat tornarem a estar en antena. Us donem les gràcies per seguir-nos i escoltar-nos i us emplacem, si així ho voleu, per continuar gaudint de la vostra companyia. Us desitgem un bon diumenge, una bona setmana i un bon i feliç estiu. I tal com us diem sempre, us convidem a ballar, a escoltar i a estimar les sardanes. Entre tots l'hem d'ajudar a créixer. Ho necessita. Salut i sardanes. Adéu-siau. Fins al setembre. Esclat de Cobla, els diumenges a les 10 del matí a Ràdio Ciutat.